Solsona Informació. Hola, sigueu benvinguts al recull del Solsona d'aquesta setmana. Divendres 19 de maig de 2017. Solsona número 1030. Bé, aquesta setmana, com ja és habitual, fa 20 anys, aquesta setmana és el recull de fira. Tots els protagonistes, tot el que s'ha fet a la fira, les exposicions, els personatges. Bé, hem tingut gent important a la Fira de Sant Isidre d'aquest any a inaugurar-la. Hem tingut l'expresident Mas també donant voltes el dissabte a la tarda. I bé, tots els protagonistes, busqueu-vos, que hi ha tota l'activitat que s'ha dut a terme aquests dies de fira. Què hi trobareu també? Doncs homenatges, Rotary, la tasca solidària que va fer l'altre dia, l'entrega de premis. Busqueu-vos aquesta setmana al Solsona, que hi ha moltíssima gent. Cada divendres a la teva llibreria.